Avui presentarem una plataforma educativa per fer atractius els nostres continguts. Si t'interessa gamificar les teves classes, aquesta pot ser la plataforma que estàs buscant. El primer que hem de fer és entrar a educandi.com, una pàgina web per crear jocs interactius d'una manera molt simple i té una versió gratuïta. El primer pas és registrar-se. Per això farem clic a Sign Up i aquí baix ens podrem registrar. Posarem un nom d'usuari i un correu electrònic. Farem clic a registrar-se. Llavors, al nostre correu electrònic haurem de confirmar aquest registre i fer un clic a l'hipervincle que ens enviaran per poder configurar la nostra contrasenya. Una vegada configurada, al menú superior podem accedir al meu compte, les meves activitats, també aquí per si volem ampliar les nostres opcions de pagament i també per si volem compartir-ho a les xarxes socials. Ens mostra les principals activitats que podrem fer. Activitat de paraules, activitats d'emparellar o activitats de preguntes. Començarem amb una activitat de paraules. Primer escriurem el nom de l'activitat i després la matèria. Aquí a dalt observem el títol i l'assignatura. Iniciarem l'activitat escrivint aquí les paraules que posteriorment els nostres alumnes hauran de buscar, per exemple, en una sopa de lletres. La posarem i farem clic a afegir paraula. Aquí aniran apareixent les diferents paraules i hem de saber que té un màxim de 50. Ja observem que es pot editar de nou. Una vegada finalitzada l'activitat, a la part inferior de la pàgina web podrem visualitzar les diferents opcions de jocs que ens ofereix la plataforma. La primera opció és la sopa de lletres i aquí veurem com quedarà. Perfecte, a la part de dalt podem observar un quadre on hi ha diferents opcions, reiniciar el joc, fer la pantalla gran, activar o desactivar el so i la informació. Hi ha un comptador molt divertit i una llista de les paraules que hem de trobar. Si ens equivoquem, el nostre comptador es posarà trist i no es mantindrà la paraula. És una manera molt motivadora pels alumnes, engrescadora. La segona opció seria el penjat. A baix a la dreta tenim una xocolata, que serà les oportunitats per encertar la paraula. Perfecte. Juguem. Observem la xocolata. Trobo que és un joc tradicional, però digitalitzat, que ens ajuda en l'adquisició del llenguatge, l'expressivitat i també en el joc d'equip. Bé, continuem amb l'última opció, que es tracta d'ordenar les paraules. I com veurem a la dreta, tenim un caramel que anirà marcant el nostre progrés. Una forma molt atractiva i motivadora que ens engrescarà al nostre alumnat. Aquestes activitats les podem compartir mitjançant un enllaç. Aquí. També el podrem incrustar en alguna pàgina web, blog o red social. Al final, podem incloure instruccions a l'alumnat si així ho desitgem. Aquest joc quedarà guardat al nostre perfil. Ho podrem editar, el podrem compartir o podrem tornar a jugar. Ara crearem un joc de coincidències, de parelles.
Posarem el títol i l'àrea o matèria en què s'imparteix. En el meu cas, ho faré de l'àrea de música i ficaré onomatopeies d'instruments. Farem clic a afegir text perquè les altres opcions són de pagament. Llavors, ficarem una qüestió, una pregunta, amb la seva respectiva resposta. Anirem afegint diferents opcions. Una vegada realitzada tota l'activitat, tindrem les opcions de les activitats, que estaran a baix de la pàgina. Mirarem un parell de jocs en aquestes opcions. Farem preguntes amb opció múltiple. M'apareix la pregunta i les possibles respostes. És un joc que té temps i que, si contestem malament, ens resta punts. Ara, el joc d'emparellament. A la part inferior trobaríem les respostes i a dalt trobaríem les preguntes. I només es tracta d'emparellar-les. Ja veieu que tots aquests jocs són bastant intuïtius i només cal anar provant. Fins aquí el tutorial. Desitjo que aquesta eina sigui de gran ajuda per fer els vostres propis recursos.